diu, és una col·lecció de recerca, erudició, estudis acadèmics, aportacions al coneixement de la història i la realitat dels Països Catalans. És aquí on va a parar el llibre de Josep Maria, on hi ha efectivament tots els elements que diu. És recerca, hi ha erudició, hi ha estudi acadèmic, hi ha aportació original al coneixement de la història i la realitat dels Països Catalans, així de clar, i alguna cosa més que després en parlarem. De la col·lecció, diguem, de literatures, és una col·lecció relativament nova, s'ha publicat algun volum després del volum del Carles, però és un lloc on, un espai on s'entrellacen el pensament amb la forma literària. Són obres d'aquestes que tendeixen una mica més a la literatura que no pas l'assagisme, que no vol dir que l'assaig no sigui literatura, però són una mica més creatius, una mica més inclassificables. I aquí ha anat a parar el llibre del Carles. Aleshores, aquí el que tenim és un recull de pensaments, de reflexions, d'aforismes, per un costat, i tenim una tesi doctoral, diguem-ne, reelaborada i conduïda a fer d'aquesta tesi, que normalment són llibres incomestibles, indigeribles, fer-lo un llibre, i un llibre d'assaig. I la primera cosa que s'ha de dir, realment, al Josep Maria, és felicitar-lo per aquesta saviesa literària a l'hora d'agafar un text acadèmic que és reiteratiu, està carregat de notes, d'aparells, de rotllos, i fer-lo un llibre perfectament llegidor. Perfectament llegidor. I això és un gran què. Aleshores, d'on surten aquests dos llibres? Perquè aquests dos individus els coneixem sobretot com a poetes. Pensant per la moto, que eren poetes, i de cop i volta, un se'n surt per la tangent amb uns aforismes i l'altre se'n surt per la tangent amb un assaig sobre, diguem-ne, la presència de Shakespeare a Catalunya. Jo crec que la resposta es troba en un fet que, en el fons, ha condicionat la poesia internacional i la catalana, de pas, entre el segle XIX i XX. Per què? Perquè la poesia és molt capriciosa. Va i ve la musa quan vol. Fixeu-vos en el cas de Josep Maria, va estar mut durant anys, perquè la musa no venia. Passava de llarg. En el cas del Carles, la musa ha estat bastant benèvola amb ell, no sé per què, però diguem-ne, l'ha tractat bé, però jo crec que en els dos casos es deu al fet de que l'expressió poètica d'alguna manera resulta insuficient per dir tot el que volen dir. Hi ha coses que sobrepassen per l'esquerra, per la dreta, per davant i per darrere, l'expressió poètica. Necessiten més espai, necessiten més megafonia. Però alhora cal entendre que és, diguem-ne, tant els punts de reflexió com l'assaig són, en el fons, una mena de sobreeixidor del propi talent creatiu. I aquesta necessitat que tenen tots dos d'abastar altres formes d'expressió que tinguin un lligam clar amb el món de les idees, amb la teoria cultural i, diguem-ne, amb la societat on viu. Però les seves memòries es diuen poesia i veritat. Més no es pot fer. Baudelaire, quan entrem a l'obra completa de Baudelaire, hi ha gairebé tanta reflexió sobre creativitat, sobre poesia, sobre art, sobre modernitat, i aquest aparell reflexiu acompanya l'obra poètica, Les flors del mar, més clar que l'aigua, Mallarmé, Valéry és un cas com Coleridge. Arriba un punt en què diu, m'interessa molt més els prolegòmens de reflexió que escriu el poema. Per tant, m'estalvio la feina del matament d'escriure el poema i em quedo en els prolegòmens. I va anar omplint volums consecutius, fins a 4, dels que hi ha dins de l'edició de la Pleiade, que aviat està dit 4 volums en aquella edició,
o Leopardi, el Zibaldone, és a dir, no pots llegir i canti sense l'aparell teòric que està submergit a dins de Zibaldone. És a dir, aquests autors entenien que eren com dues cares. I aleshores crec que la primera cosa que s'ha de dir d'aquests dos llibres és que arrenquen d'aquesta tradició, pertanyen a aquesta tradició. D'aquests poetes, diguem que necessiten fer una obra en paral·lel que expliqui, que justifiqui, que enriqueixi, que provoqui, que susciti la creativitat pròpia. Dit això, ara el que voldria fer és anar, com que són dos llibres, i no faré ara l'un i ara l'altre, el que he fet és mirar de veure, diguem-ne, què és el que ajunta aquests llibres. Perquè em sembla que hi ha molts punts en comú. La primera és que són dues obres d'una prosa impecable. Tant si llegeixes l'obra del Carles com si llegeixes l'obra de Josep Maria, el nivell de qualitat expressiva és extraordinari. És a dir, te n'oblides immediatament que estàs llegint una petita i maltractada llengua que està encabida dins d'un estat represent. La veritat és aquesta. I tens la sensació que estàs llegint qualsevol llengua europea o internacional de llarga tradició, sense bastonades, sense pals a la roba. I crec que Catalunya té aquesta cosa especial, com en té moltes, de tenir poetes que són molt grans prosistes, que sempre s'entesta a negar-ho i sempre es pensa que un poeta quan escriu prosa és una calamitat. I després resulta que no, que hi ha hagut gent com Maragall, que té una gran obra en prosa, Maria Manent, el seu dietari és una preciositat, Artur Bladell de Zumbila, Joan Sales, Blai Bonet, i tirant cap aquí tens Enric Sòria, o tens Pere Rovira, o Vicent Alonso, és a dir, hi ha molts de noms on hi ha hagut poetes que han creat una prosa que jo diria que és una prosa modèlica. La segona cosa que els vincula és la concentració textual. La concentració textual. Evidentment, l'aforisme o la reflexió és el seu negociat, és el que ha de ser. Però hi ha qui l'exerceix amb gràcia i aquí no l'exerceix amb gràcia. El Carles l'exerceix amb molta gràcia. Sempre t'ofereix una píndola absolutament enverinada que implosiona dins teu. Què és el que ha de fer l'aforisme? L'aforisme és una petita ferida que interpel·la, que provoca. I per acabar, diguem-ne, de treure tot el sentit, t'has d'aturar i l'has de llegir a poc, paraula per paraula, per acabar d'entendre el fons. El llibre de Josep Maria hauria de tenir 500 plagues. La veritat és aquesta, per la quantitat de coses que explica aquest bon home. I ell ha decidit que això és un abús, i això no es fa. Perquè li donin el títol de doctor, sí. Perquè ho llegeixis com a llibre, no. I aleshores ha fet un esforç de concentració textual, agafant el bo i millor de cada secció, concentrant les parts teòriques i analítiques, etc., que és realment un prodigi, és un model de concentració textual, que a la vegada és una putada pels lectors. La veritat sigui dita, perquè demana atenció. Són dos llibres on no sobra ni falta cap paraula. L'assaig estigués normalitzat, el que això provocaria seria tants estudis com traduccions, i resulta que no. El primer estudi una mica comparable amb el de Josep Maria és del Ramon Esquerra, Shakespeare a Catalunya, del 1937. Després ha vingut, diguem-ne, una senyora, molt tardanament, una irlandesa de la Universitat de Cork, Helena Buffery, que ha fet, li han traduït un assaig, una tesi que va fer, que es diu Shakespeare en català, traduint l'imperialisme. Que és una cosa una mica postmoderna, així, però ella
del 2007. Fixeu-vos, tan gran autor, tan parlat, tan traduït, i resulta que hi ha un lapse de 80 anys entre un assaig i un altre, i després un professor de la Pompeu Fabra, Didac Pujol, ha fet un llibre que es diu Traduir Shakespeare, les reflexions dels traductors catalans, també del 2007. Per el ressò i la importància de Shakespeare a Catalunya, això és insuficient. Per tant, igual que en el tanc de Carles, el que tenim és el Josep Maria, que veu una insuficiència d'una tradició i aleshores ell hi contribueix. I la veritat, dins d'aquesta tradició, el seu llibre, diguem-ne, és un diamant. És, de llarg, el millor assaig que s'ha fet sobre aquest arrelament especial de Shakespeare a Catalunya. Són dues obres d'autenticitat. Qualsevol que els coneix sap perfectament que no estan per hòsties. I sempre s'han caracteritzat per obrir la boqueta i dir el que pensen a tot hora, sigui convenient o sigui inconvenient. I moltes vegades, moltes, era inconvenient. Però ells o deien o rebentaven. Això és una virtut, fixeu-vos, una virtut pels grecs. Els grecs tenien un terme per aquest tipus de virtut de dir una veritat o rebentar, que és la parèsia. Per ells hi ha dues maneres de dir la veritat. La endolcida, que és una mica mirant el personal i de no trepitjar cap ull de poll, i dic el que penso, però diguem-ne ho blindo perquè no em facin mal i no em disparin els genolls quan entro a la porteria de vespre. Després hi ha la parèsia, que és Sòcrates. O dic o rebento i estic disposat a jugar-me el tipus. Són aquests dos. Són aquests dos. O ho diuen o rebenten. I les dues obres hi ha la profunda veritat de cadascú. I no gasten compliments. No gasten compliments. I van al fons de cada qüestió i creuen que aquesta autenticitat, aquesta veritat, és l'única manera d'accedir i articular el pensament. Si comences a fer trampes al solitari, tururut. I els dos, llegiu el llibre del Josep Maria i aneu observant les crítiques que va provenir a un i altre, quin desastre que és això, i t'ho demostra. No són crítiques a la lleugera, veritat a la lleugera. És veritat rigorosa i raonada. Però això del bonisme aquest, que tothom és molt maco i que tothom surti bé a la foto, ells no en gasten. I tant des de la reflexió com des de l'assaig, més lliure que el Carles o cenyit a un tema, els tios diuen exactament el que pensen i buiden el pal. En els dos casos hi ha un equilibri esplèndid entre teoria, anàlisi, crítica, experiència i realitat. I amb el menjar no s'hi juga. I amb aquests temes no s'hi juga. I implícitament hi ha una crítica al seu entorn, una crítica per mi molt ben articulada sobre, diguem-ne, el rebaixament de la cultura, de la literatura i de la llengua en el món on vivim. La Susan Sontag, quan va morir, que no s'ho creia que moriria, ella es pensava que seria l'excepció que confirmaria la regla, li diu al seu fill, que ha fet un llibre molt bonic sobre la mort de la seva mare, li va dir en els últims dies: m'agradaria viure uns quants anys més per veure el nivell de subtultícia que la condició humana és capaç d'assumir en el futur. I una mica recordo això de pensar: tia, ni ho intuïes el nivell que podrà arribar. Aleshores, aquestes dues obres planten una bandera a favor del nivell de llengua i expressivitat, la literatura, i una literatura entès d'una manera més ampla. La literatura no s'acaba amb la novel·la. La literatura és inclusiva.
i s'ha de conrear per tenir un sistema literari sa, tots els gèneres i alhora i amb exigència i rigor. Així és. Són dues obres també que comparteixen temes. Qualsevol que tingui la paciència, i espero que tingueu la paciència, hi ha molts punts en contacte. La llengua, la veu, el significat, l'expressivitat, la raó, el pensament, la consciència moral, la comunitat, la societat, la cultura, l'autorreferencialitat, el sentit de l'art, la funció de l'art, l'excel·lència, la traducció, la tradició, la història, la recepció crítica, l'alteritat, la transformació o la reforma o el redreçament, i podria continuar una bona estona. És a dir, hi ha molts elements en paral·lel. Són dues obres, no oblidem-lo, de dos grans amiguets. I jo sempre els dic que són els germans. N'hi ha un de gran i un de petit. I aleshores hi ha un líder i després hi ha la veu contestatària del petit. I aleshores això ho dic, el dic de la manera més afectuosa, però crec que es nota, perquè crec que un fa d'esparring de l'altre. I crec que no és casualitat que acabessin publicant-la a la mateixa editorial. És a dir, jo crec que allà, diguem-ne, aquesta estíria ronça entre ells, aquest esperonar-se a assolir els seus objectius. I trobo que això està molt bé, que una amistat sigui tan forta que permeti fer la crítica de l'altre, d'esperonar l'altre, que tu ho pots fer millor, que tal, que qual. I justament crec que el nivell d'excel·lència de les dues obres també resulta de l'empenta que l'un dona a l'altre i l'altre dona a l'un. I després, una cosa que a mi m'encanta és el fet de que els dos individus, que tenen la seva vanitat, com tot ésser humà, són molt modestos davant d'aquests llibres. En un món com el nostre, que està carregat fins dalt de tot, i la Margarida ho sap més bé que jo, del narcisisme. Del narcisisme. De la pirueta davant del públic, que normalment indica justament una buidor, una inseguretat, un dubte.